En el programa d'aquesta setmana us oferirem els reportatges de la tercera prova del Campionat de Catalunya per equips interclubs de tercera divisió des del camp de Franciac, a la Selva. Anirem al Pitx Empat de Gualta, al Baix Empordà, on es va jugar el torneig benèfic a favor de l'associació Oncolliga Girona, i recuperem el reportatge del torneig nocturn del Pitx de Mastapioles, també al Baix Empordà. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de Pitx Empat. Podeu trucar a la casa del club, m'avisaran que faré la volta. I bueno, El passat dissabte 10 de març, els equips de tercera divisió est van disputar la tercera prova del Campionat de Catalunya per equips, més conegut com l'Interclubs. Va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat. Per nosaltres som un grup d'amics que fa 3 anys vam muntar aquest equip i són campionats que són molt importants. Els campionats socials han quedat una mica relegats i ara la gent busca campionats més seriosos, que hi hagi àrbits, que tothom s'ho agafi en sèrio. Ens agrada molt aquest tipus de competicions. Nosaltres som un equip que tenim uns objectius de mantenir la categoria, que per sobre de tot val el que juguem tots. Som un equip on el que volem és que hi hagi bon rotllo entre tots i la competició no és el que més els importa. El que passa que un cop t'hi poses, doncs sempre tens ganes de fer el millor resultat possible. Sí, per nosaltres és un repte. Hem pujat de quarta a tercera divisió. De moment estem jugant a primera hora, vol dir que estem entre els 9 primers i això ja és una il·lusió per nosaltres. Home, l'objectiu principal és pujar de categoria perquè tenim capacitat i tenim possibilitats. Per tant, pujar a segona és el principal objectiu. Nosaltres portem ja, aquest any són 9 anys, com a equip, els mateixos jugadors. La pinya que suposa, la concentració que implica, la implicació com a grup i la il·lusió d'anar superant-nos i millorant. El millor resultat individual el va fer el Lluís Amat, del Pitx Empat Sant Cebrià, i l'Enric Serrano, del Pitx Empat Fornells, amb el par del camp, seguit del badaloní Berenguer Ortí, del Pitx Empat Badalona, amb un cop més. Pel que fa a les parelles, la millor va ser la del Pitx Empat Fornells José Antonio López i Juan Alcázar, amb un cop sota par, seguits del Joan Roche i el Diego Moreno, del Pitx Empat Lloret, amb un cop més. Ens agradaria pujar de divisió. Hem reforçat una mica l'equip i volem fer-ho. Per nosaltres, jugar a l'Interclubs de Catalunya resulta molt divertit perquè, a més,
És una prova on sempre tens una mica més de pressió afegida que quan jugues un torneig individual, i la veritat és que el jugar amb l'equip fa que tots estiguem molt més involucrats. I esperem avui també, si pot ser, guanyar un parell de posicions, perquè aquest camp és un camp que coneixem, que queda a prop de casa i que l'any passat, a quarta, vam guanyar. I per tant esperem un bon resultat. Nosaltres portem ja estancats, hem jugat a segona, quarta, tercera, portem un parell o 3 d'anys a tercera. Aquest any anem tots molt endollats, amb moltes ganes, hem començat bé i l'objectiu d'alguna manera és mantenir una miqueta el nivell per poder arribar a final de temporada amb possibilitats de pujar i jugar a segona divisió. Bé, la veritat és que l'any passat ja vam participar a tercera, vam estar a punt de pujar i la idea és intentar jugar bé, competir i quedar el més a dalt possible. Esperem poder jugar bé i poder pujar a segona. Mantenernos a donde estamos ya está bien. No quiero ni subir ni bajar, porque cada día hay un nivel más alto, ¿eh? Es increíble cómo se está compitiendo, porque cuando hay mal rollo es cuando son muchos, y claro, si hay muchos y como juegan 8, si por ejemplo son 12, cada vez se quedan 4 sin jugar. ¿A quién no pones? La classificació per equips la va guanyar l'equip del Pitx Empat Fornells Club amb 230 cops, seguits del Club Pitx Empat 64 amb 235 i amb un cop més Bètolo Pitx Empat. Practicar el pitch empat és natura, és fer activitat física, és passar una bona estona amb un grup d'amics. És una manera de desconnectar, és un esport molt complicat en el que t'has d'implicar i en el que t'has de concentrar molt i és una manera de desendollar del tema de la setmana, de la rutina i d'anar superant-nos a poc a poc. El vam descobrir fa uns anys i és un esport que de seguida ens va atrapar molt. És un esport bastant diferent al que havíem fet abans. Els badalonins Bètolo Pitx Empat encapçalen la classificació general amb 260 punts, seguits del Tempo Team Soriano amb 211 i en tercera posició Sant Cebrià Gris amb 208. La propera prova serà els dies 21 i 22 d'abril al Pitx Empat Masnou. Antes la mujer parecía que venía para hacer el bulto, ahora no. Las hay competitivas, ¿eh? Cada día más. Avui estem en un altre torneig que ja fa bastants anys que el fem, que és un torneig benèfic i solidari a favor de la Fundació Oncoll de Girona i amb 2 modalitats, amb scratch i amb handicap. I el que fem és aquest torneig una mica introduir què fem a la nostra entitat i a través de l'esport promocionar els hàbits saludables. Entre torneig i torneig de la federació m'agrada també participar a tornejos benèfics, com és aquest de l'Oncolliga, i és un torneig per
per donar una mica de més impuls a aquesta gent que ho necessiten, i m'agrada participar per això. I com que a més fa aquí al camp de Gualta, que és on jugo i on participo sempre, doncs per això m'agrada també jugar aquí. No, avui és a venir a passar el matí, passar el rato, passar-s'ho bé. I, bueno, amb el dia que ha fet, espectacular i bueno, un dia més de mig empat. Col·laborar amb el que es pugui, com ara és aquest cas, però, bueno, és venir aquí, passar el matí i disfrutar sense cap pressió de cap classe. I està molt bé perquè participes en fins benèfics i està molt bé participar pel càncer. Des de l'Oncolliga ja fa molt de temps que intentem organitzar actes tant esportius com culturals, una mica per promocionar aquests hàbits saludables i a part ficar-hi l'ingredient màgic que és la solidaritat i que la gent sàpiga que el seu esforç, el ser avui aquí, ajuda a superar la malaltia a moltes persones. Picantillo aquell competitiu sempre hi és. El que passa que dintre de tot, sempre et relaxes 4 o 5 forats, així, però sempre t'agrada fer verdis i fer-ho bé, però algun dia... Juguem en competició, però jugues més ja una mica més relaxat, no aquella tensió que jugues les competicions més importants o més elevades, i també ens agrada jugar una mica més relaxats. Sempre és competició, sempre jugues per competir i, si més no, per passar-ho bé. O sigui que això sempre ha sigut així. Jo fa 4 anys que jugo i, és un esport que m'agrada molt perquè estem a l'aire lliure, perquè quan vas de forat a forat pots parlar i bé, entrenar i intentar fer-ho al màxim bé. Bueno, això surt dels propis camps de pitch empat. Ells al llarg de l'any fan molts tornejos i es van voler sumar a aquesta solidaritat. I aquí al camp de pitch empat Gualta és dels primers que es va sumar, que de seguida va contactar amb la nostra entitat
i mira, i fins ara. Doncs avui, aquesta nit, hem inaugurat el Greenfee nocturn, vol dir que tenim tot el camp il·luminat. Som l'únic pitch and pad de Catalunya amb els 18 forats il·luminats. El jugador que va venir al maig del 2015 i el que ha jugat avui ha vist que hem millorat, hem delimitat els carrers. El RAF està molt millor. Avui ja no es perden gairebé les boles en el RAF. Ha fet una transformació a millor, no? Aleshores, cada dia suposo que l'experiència tant els jugadors que venim a jugar com els mateixos del camp veuen que hi ha millores a fer i van millorant, no? Això és bo, que no s'estanquen en un camp i a partir d'aquí no evolucionen, sinó que estan intentant fer les coses bé. I s'ha jugat bastant bé, bastant bé, sempre i quan vagis a green. Està clar que si vas fora o tens més problemes per arribar es complica, no? Però sí que està molt ben il·luminat, és un entorn, torno a repetir perquè sempre ho dic i és així, és magnífic i molt bé, l'experiència ha sigut molt bona. Pues un torneig al plena nit, doncs mira, fa uns 12 anys vas fer el primer nocturn, que eren boles d'aquelles que eren amb llum. Em va agradar molt i ho vaig veure aquí a Facebook, que feien aquest torneig, i tant sí com no vaig preguntar-li a la meva senyora, em va dir que sí, però amb el corresponent sopar que farem ara. A mi m'agrada competir i m'agrada guanyar. Aleshores, venir a jugar per passar l'estona i divertir-te ha sigut una experiència molt bona. La veritat que sí, que invito a la gent a que vingui, ho provi